Estimades calellenques i calellencs, avui encetem la festa més esperada, la Festa Major de la Minerva. Aquest any, però, a causa de la pandèmia, no serà com tots voldríem. De fet, tampoc no ho és aquest pregó, que no l'hem pogut llegir de manera presencial. Aquesta festa major serà excepcional. No hi haurà concentracions a carrers i places. Però sí activitats en espais controlats. Perquè, malgrat tot, ens mereixem celebrar-la, amb responsabilitat i seguretat. Ha estat i és un any dur, i la pandèmia encara no ha acabat. A l'Hospital de Calella hem viscut la solitud dels pacients, la impotència davant situacions crítiques, el patiment de les famílies i la por. Però de l'adversitat n'hem fet virtut i ens hem unit més que mai com a col·lectiu. Durant el confinament, els carrers es van convertir en un desert asfaltat. La vegetació va créixer de manera descontrolada i vam sentir cantar els ocells com si recitessin tot el que el soroll de la ciutat havia silenciat fins llavors. A la policia local vam haver d'aplicar nous protocols. I avui puc dir, amb molt orgull, que cap dels nostres agents s'ha contagiat. Recordo, amb molta emoció, el dia que, juntament amb altres policies del Maresme, vam retre homenatge als sanitaris a la porta de l'hospital. Les farmàcies vam ajudar a descongestionar el CAP i vam estar al costat dels veïns, portant medicaments a persones grans i delicades de salut. Els aplaudiments de les 8 ens van demostrar que junts som un gran equip. Un gran equip que ha hagut de lidiar amb sentiments com la inseguretat i la incertesa, però sempre amb la responsabilitat d'estar al costat dels nostres clients. Em quedo amb unes paraules que me'n va dir un. Que bé ho has fet, que inclús amb mascareta els teus ulls somriuen. El confinament va provocar molta solitud en persones grans. Com a voluntari els feien càrrecs i un dia una àvia em va dir «És que t'adoro». Aleshores em vaig adonar com eren de grans aquelles petites accions. I és el valor de les petites coses el que hem de traslladar a la festa. Celebrar més amb menys, amb els que tenim a casa, gaudint-ne amb tots els sentits. Fem gran la Festa Major de la Minerva i siguem solidaris, responsables i respectem les mesures de seguretat. Bona Festa Major a tothom!